Així començava la setmana. Són imatges d'avui capvespre de Santa Pança, amb un ambient tranquil, un ambient ja d'estiu. Temperatura màxima que en aquest indret de Mallorca arribava als 27 graus i una temperatura de l'aigua de la mà que el dia d'avui està entorn dels 23 graus, evidentment depèn exactament de l'indret, però en general aquesta temperatura que comença a pujar i ho farà més aquesta setmana amb absència de vent, de núvols i amb les temperatures que tenen tendència a pujar. Aquesta era la situació fa una horeta aproximadament en aquest indret de Mallorca. Bon vespre, setmana que comença amb aquest anticicló, la primera setmana d'estiu, i farà o no la situació astronòmica amb temperatures que, com dèiem, que tenen tendència a pujar cada dia un poquet de manera progressiva, i a mitjan setmana ja xerrarem de calor, sobretot a punts de l'interior de les illes, no arran demà, perquè encara la temperatura de l'aigua és relativament fresqueta i frenarà aquest termòmetre. Veiem les fotografies que mostren i il·lustren aquesta situació anticiclònica des de Sencelles, aquest cel destapat, temperatura mínima que quedava entorn dels 17 graus. Creixien núvols a l'interior i també en el llevant de Mallorca. En aquest cas, des de Manacor podíem veure aquests cúmuls que eren presents fins fa poqueta estona. Espectacular aquesta situació marítima en el sud, des dels Dols cap a la colònia Sant Jordi, sense ennigulades, fixeu-vos aquesta aigua plana que contrasta amb aquesta situació marítima més moguda que teníem a Cala Mesquida, amb aquest nord. També, com dèiem, tranquil·litat pel que fa al cel, s'intueixen aquests cúmuls que creixien sobretot cap a l'interior de l'illa de Mallorca. Anem cap al municipi de Felanitx, amb aquesta mateixa situació, amb aquesta mà més que plana, i acabem cap al centre, cap a l'interior de l'illa, en aquest cas, imatge des d'Algaida. Per passar amb les imatges del satèl·lit Meteosat, fixeu-vos, tota la península, França, Alemanya, destapada de núvols, tota la Mediterrània Occidental, s'intueixen aquests cúmuls a l'interior de Mallorca, realment eren poqueta cosa, per tant, es costa de veure. Veiem quina és la situació pel que fa a les temperatures, valors màxims que s'han enfilat i han arribat fins als 32 graus a diversos observatoris de l'interior de l'illa de Mallorca. També arribaven els 30 cap a Sant Mateu, al nord de l'illa d'Eivissa, i més baixes a la costa, a punts del nord de Mallorca, amb aquests 27 de Pollença, 26 a Sant Lluís o també a Ciutadella. Anem a veure ara mateix quina és la situació amb les càmeres en directe. Anem cap a Ciutadella amb una temperatura en aquest moment de 23 graus, per tant, li costa encara de davallar el termòmetre. De Menorca anem cap a Mallorca amb una situació també de tranquil·litat, aquest cel completament destapat, encara amb aquests 24 graus cap a Esportitxol. Anem cap a l'altra banda de l'illa de Mallorca, cap a la platja de Muro, 23 graus, amb aquest vent de Graial que deixa un lleuger onatge en aquest indret del nord de Mallorca. I acabam el repàs cap a Formentera, absència total d'ennigulades i temperatura encara de 25 graus. Per tant, li costarà en aquest indret segurament de davallar el termòmetre a nit. Veiem el mapa isobàric previst per demà, amb una situació marcada, fixeu-vos, per aquesta massa d'aire càlida que va avançant i deixarà temperatures en el sud de la península Ibèrica, sud de Portugal, sud d'Espanya, que ja poden arribar als 40 graus. Per tant, allà sí que s'instal·la l'estiu de bon de veres. Demà passat, mateixa situació, continuarem immersos dins aquesta àrea anticiclònica, dins aquesta àrea de temperatures elevades. Així, per tant, la previsió és fàcil, ambient d'estiu, durant tota la jornada i pot evacuar que ha nigulat a l'interior d'Eivissa, sobretot durant les hores centrals del dia, temperatures que no canvien, tornarem a arribar als 30 graus cap a l'interior de l'illa d'Eivissa amb aquest vent en general de Graial que bufarà feble. Mateixa situació que avui a Mallorca, començarem el dia amb sol i pot evacuar el que vull dir, una poqueta cosa si s'arriba a formar, i sí que es tornaran a créixer aquestes ennigulades cap a l'interior de Mallorca sense precipitacions i a la resta continuarem xerrant de cel destapat i fixeu-vos aquest valor ja de 32-33 graus, demà podríem arribar cap al centre de Mallorca. Puja demà lleugerament el termòmetre a Menorca, fins i tot no descartant qualque 30 ja en aquesta illa, amb aquest embat. Situació marítima tranquil·la en qualque rodal de Maró cap al nord-est de Menorca. Demà passat repetim situació, temperatures màximes que encara poden pujar un poquet més, aniran pujant un grau aproximadament cada dia, aproximadament, amb sol, qualque núvol a l'interior de Mallorca, de cada vegada seran més poqueta cosa, per tant, xerrarem d'aquest cel destapat. A la mà també aquesta tranquil·litat, vents bastant variables, com a molt qualque cop de força 3, xerrarem de marejol.
I l'abans de previsió, continuarem amb aquesta situació. Dimecres, jornada assolellada, pot créixer qualque núvol a l'interior de l'illa, poqueta cosa, i tant dijous com divendres continuaríem xerrant d'aquest cel destapat, fins i tot amb vista dijous, aquests termòmetres que encara podríem pujar un poquet més i fregar els 35 graus a l'interior de Mallorca. Per tant, aquest ambient d'estiu ja es va instal·lant. Avui, per aquí va, ho feim amb més fotografies. Que vagi bé.